començar aquesta relació d'una andorrana amb Noruega? Sempre és un país que m'ha cridat molt l'atenció. Els països del nord sempre des de petita me'ls mirava fotos i tots els països, Finlàndia, Suècia i Noruega, però potser especialment Noruega perquè té més muntanya, per tant tens muntanya més la combinació que està amb el mar, amb els fiords, i després està un país del nord i el cercle polar àrtic a dalt de tot. I bé, sempre mirava fotos, mirava contingut d'allà, i el 2019 vaig tenir l'oportunitat d'anar allà a fer un viatge amb la meva família. Em van agradar molt els paisatges, les muntanyes i tot l'entorn allà. I el 2022, que vaig acabar els estudis a la universitat, vaig decidir fer un viatge amb bicicleta i vaig decidir arribar al Cap Nord. Al final Noruega em cridava molt l'atenció. Autosuficiència. Sí, volia descobrir tot el país, quedar-me a l'hivern, però per anar-hi volia anar-hi amb bicicleta. Llavors vaig marxar amb les meves alforges, vaig travessar els Alps per fer una mica més de muntanya, creuar tota Europa i després creuar tota Noruega des del sud fins al nord. Això vaig poder fer una mica una visió de tot el país, que és un país força llarg, i després arribar al nord-nord i d'allà quedar-me a l'hivern, que tenia ganes de descobrir el país a l'hivern. No sabia exactament on em quedaria, però al final vaig decidir per la part àrtica, al nord-nord, i viure la nit polar i ja també tot el canvi després cap al sol de mitjanit, que no vaig arribar a viure a l'estiu, però tot aquest canvi de contrastos, una terra de contrastos. I a més, veure-te arribar amb bicicleta la gent deuria flipar, no? Suposo, o què? Sí, jo crec que hi ha bastanta gent, entre cometes, que viatja al Cap Nord a bicicleta. Sí, però no creuant tota Europa. No, alguns sí, altres no, però molta gent decideixen viatjar potser per Finlàndia o Suècia, que al final són carreteres molt més planes, perquè jo vaig fer tota la costa noruega, que al final és un lloc amb molt de relleu, fiords, per tant és... Sí, que no vas a línia recta, vas fent toms. És més llarg i amb més desnivell que passar per Suècia. Però, quan vaig anar jo no vaig coincidir tampoc amb molts ciclistes, perquè potser feia com l'última part de temporada, vaig arribar a la primera setmana de setembre, potser hi ha més gent al juliol, principis d'agost, que agafen les vacances en aquell moment i fan un tram. Quan te vas plantejar aquest viatge, o sigui, realment tenies clar que volies al Cap Nord, o més o menys volies anar cap a Noruega, o com? O sigui, des del principi tenies molt clar el teu objectiu? Que recordem que tenies quants anys? 21. Clar, 21 anys, te proposes creuar Europa amb bicicleta, amb autosuficiència i anar cap a dalt, o això ho tenies molt clar l'objectiu? Jo crec que Noruega com a objectiu el tenia bastant clar, perquè sobretot pensant en que em volia quedar part de l'hivern allà al país, aprofitar de fer com un any sabàtic, un any així diferent, i per tant volia anar a Noruega, i llavors un cop mires Noruega dius, ja que estic, faig com tota Noruega i arribo al Cap Nord, que és un punt així conegut o mític, el punt més al nord d'Europa, i potser al principi no era allò de vull anar al Cap Nord, perquè allà tampoc no hi ha res, és només el punt. Però ja que estàs posada, ja no te venien de 100 quilòmetres, faig tota la costa, així faig tot el país i després ja veure cap a on vaig a Noruega. I està clar que te va enganxar perquè t'hi vas quedar, com planejaves, i aquest any doncs ara hi tornes. Sí, ara a més és una època potser més dura així de nit polar, els dies són molt curts. Sí, més que dies és les nit. Al final hi ha molt poques hores de llum al dia, que el sol ja no el veuré avui. Aquí a Andorra seran els últims rajos de sol que veuré, perquè allà sí que tindrem 3-4 hores de llum al dia, però no sol directe. Però bé, al final, sé que és una època així potser més dura o si més no diferent, però també aniré a aprofitar a fer veure altres coses que aquí no es poden veure, i després també les aurores boreals. Esperem les teves fotos. Sí, aquest cop vaig una mica equipada, portaré el trípode i la càmera, a veure si puc fer alguna foto. En quins perfils te podem trobar? A Instagram tinc Andrea.Sinfreu, i després tinc un de fotografia, és Sinfreu Photography. Doncs te seguirem, esperem les fotos a les aurores de colors. Sí, merci.